això? Un lip tap de l'Inglà de Via. Avui gravem la primera escena, des de l'entrada, pujant per l'escala. Estem decorant la sala. Perquè aquí hem de simular que hi ha una festa i tot i que són les 10 del matí, hem de simular que són les 2 de la matinada. Això és el making-of. Mira, quan dice Ia... Ara en van aquí. Benvinguts, passeu, a la Cristo, treballarem-ho, que a casa meva, casa nostra, si és que hi ha. Hola, Molt bé. com va? Bé, bé. Digue-li alguna a la càmera, va. Visca la festa! Visca Vilafranca! Aquí té la llista, està tothom aquí, doncs hem de treure cadires i escampar-nos una mica més, val? Què tal va això? Les primeres impressions? De moment molt bé, però fem coses diferents perquè estem tots nerviosos i amb ganes. Però bé, bé, ole. La Pepa Maca i Superman. El Superman està molt fort, té ganes de volar. Amb aquesta estirada i ara amunt i avall. Així? Suelto, agafat. No, agafat i d'un cantó a l'altre. Així. Perfecte. Molt bé. Hi ha la dona que ven globus, la família Ulisses. Cuita-les. Tot això fantàstic. Tothom a punt? Vinga, comencem acció de càmera, música!
Què dius? Digues alguna cosa a la càmera. Anem a ajustar la càmera. Estem preparant una grua de paleta i amb un sistema de 3 eixos per estabilitzar la imatge. Surti el sol. Ara la càmera baixa per les escales, jo l'acompanyo, anem fins al patronat, el patronat fa un ball, el president fa un ball, anem fins al grup d'auxiliars i després ja veiem els convidats que són tots els residents i les famílies. Molt bé. Ara, Martí, com ho veus això? Jo estic molt preocupat perquè verdaderament no sé jo si vaig néixer per aquesta feina. Què tal, esteu preparats o no? I tant, A tope. a donar-ho tot. Gravant.